L'administració de loteria de Bagà ha repartit gairebé 100.000 euros a una persona que va encertar 5 números del sorteig de la loteria primitiva celebrat el passat 22 de novembre. En total, a tot l'estat, s'han validat 2 butlletes premiades en segona categoria i una es va validar a Bagà, un fet que fa pensar que podria correspondre a algun veí del poble, tot i que no es coneix la identitat de la persona guanyadora. La xifra que s'endú és de 98.937 euros, tot i que abans s'haurà de pagar l'impost corresponent. La xifra que quedarà serà pròxima als 80.000 euros.